Veïns i veïnes d'arreu de la comarca s'han bolcat durant aquests dies en la recollida de productes de primera necessitat per enviar a les zones més afectades per la Dana de València. A cada municipi s'han habilitat punts de recollida per tal de centralitzar les donacions i enviar-les de manera efectiva. Un d'aquests punts ha estat el Ranxo Box, un gimnàs granollerí que ha adequat un espai de l'equipament per poder recollir tots els productes que sigui possible. Ens hem oferit com a punt de recollida, ens ho va comentar un dels socis que tenim, si volíem ser punt de recollida ens va semblar bé a tots i simplement que la gent pugui vindre aquí a deixar coses i s'ho enduguin cap allà, que fa molta falta. El Palau d'Esports de Granollers també ha estat durant aquest diumenge un punt de recollida d'aliments, roba, mantes i aliments per animals, una iniciativa que el grup d'animació Infern Granollerí ha volgut impulsar en el marc del partit del balonmano Granollers davant el Barça. Davant la catàstrofe ocorreguda al País Valencià, volíem participar-hi activament d'alguna manera, més enllà del típic suport a xarxes, fer alguna cosa activa, perquè com i veritablement és així, només el poble salva el poble. A la Roca del Vallès s'han habilitat tres punts de recollida, un a la Roca, l'altre a la Torreta i el darrer a Santa Agnès. L'organització ha fet una molt bona valoració de la recollida pel gran volum de productes que han rebut i afirmen que la solidaritat del municipi ha estat immensa. Jo ja d'això estava convençut, de la solidaritat dels veïns, tant d'aquí com segur que també serà de la Roca i de la Torreta, la solidaritat serà segura. Avui hem començat amb això, però jo espero que amb aquest pas omplirem tot aquest espai segur. En els diversos punts de recollida hi han anat persones de totes les edats i procedències que, colpides per les imatges i informacions que arriben des de València, han decidit solidaritzar-se amb els recursos que han tingut a l'abast. Nos rompe el corazón. Me da mucha pena que no hay recursos para poder ayudar a esa gente. Cuando pasan estas ciertas cosas, hay que ser uno. Hemos traído comida, ropa, un poquito de todo. Tenemos que ayudar entre todos. Aquí somos todos por igual. Bueno, he portat tres bosses de roba, perquè clar, ens han dit que ja a València no tenen res. És roba del nen, que potser ja no li queda bé i que, bueno, que li donarem una vida, i roba pues, nostra d'adults que tenim guardada i no fem servir. Hemos traído comida, un granito de arena, que nos parecía poco, queríamos traer mucho más, pero a ver si entre todos podemos hacerlo, porque es una vergüenza lo que ha pasado en València. A hores d'ara, els productes amb més demanda per part de València són els de neteja per poder condicionar els carrers i les llars. També aigua potable, medicaments, productes per a nadons i material d'higiene personal. Tot i que donar productes és una manera d'ajudar les persones que més han patit els efectes de la Dana, des de l'Assemblea Comarcal de la Creu Roja a Granollers animen a que els donatius siguin econòmics i no materials. D'aquesta manera, sostenen les zones afectades, poden destinar els recursos a la compra d'aquells productes que més calguin en cada moment.